generar més espai de confiança entre els polítics i la ciutadania, que ja que acabar en unes barreres que probablement s'han fet moltes vegades angoixoses per la pròpia vitalitat de la democràcia. Anem a intentar-ho en aquests mesos fins al dia 20 de novembre. Ara, inicialment, el Partit Socialista està fent aquestes assemblees obertes en les quals parlem amb militants i simpatitzants i persones que estimen projectes socials, morta i progrés, però amb voluntat d'apertura total, perquè no és un missatge per a un grup determinat, és un missatge per a la immensa majoria. I ja esta tarda, com dic jo, en aquesta reunió a Villanova i a Benicarló, hem fet aquestes reunions, estem fent-les per tot el país, i a partir d'ahir també tenim dos processos importants. Un, la selecció de candidats que es fa en aquests dies en caràcter local, les autoritats locals tenen capacitat de presentar candidats a les distintes llistes electorals, al Congrés del Senat, en aquest cas, en el cas d'aquesta comarca, com deia Jordi, va haver una reunió que se me proposava a mi i sobretot també a altres companys, com el propi Jordi Romeu i com la companya Sant, però bueno, això es fa en totes altres agrupacions, també podem ser recolzats a altres companys i finalment és la Junta Provincial qui farà el Comitè Provincial una proposta i després anirà l'executiva de país i finalment el 8 d'octubre s'aprovaran totes les llistes al Comitè Federal de Comissió.